Avui parlarem dels pronoms febles, que, com tots sabeu, són els pronoms que van tan saturats de faena que no tenen temps per apuntar-se al CrossFit. No van a CrossFit, per tant, no es posen forts i aleshores són febles. És boníssim! No? Jo considerava necessari fer aquest acudit. Sembla que no tot el món pensa igual. Doncs res, anem a la teoria. Els pronoms febles. Comencem pel complement indirecte de tercera persona. Agarreu paper i llapis perquè lis és una flor, no un pronom. El complement indirecte de tercera persona en valencià és li per al singular i els o los per al plural. Per tant, la forma lis l'heu de reservar per a la planta de fulles dístiques laciniades i de flor única de color roig utilitzada en jardineria. Fora d'aquest context, la paraula o forma lis, com podria dir-ho suaument, té el mateix valor que esta emoticona. Escrivim els si el pronom que substitueix el complement indirecte va davant del verb i los si va darrere del verb. Si el verb acaba en so vocàlic, hi haurà una elisió i, per tant, farem servir la forma reduïda ls. Ls, apòstrof ls. Ls. Per la seva banda, el castellà té la forma le per al singular i la forma les per al plural. La interferència en este cas consisteix a fer una mena de regla de 3 amb el castellà. Si el plural de le és les, el plural li serà lis. No! No! Però esta forma és impròpia en valencià. Per exemple, compra les caramelos. Compra lis caramels. És que m'arrape! No puc, no! La forma correcta seria compra els caramels. Compra els caramels. Les he dicho que no vengan. Les he dit que no vinguen. No! No, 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 no! Ha mort un gatet. En lloc de els he dit que no vinguen. Ara un ultra consell ràpid. Telefoneu la vostra tatuadora de confiança, estireu el braç i que vos tatue amb foc si cal lis no. Lis no. Lis definitivament no. No, nein! Una altra interferència típica amb el castellà. El castellà, quan fa una combinació de dos pronoms febles, complement indirecte més complement directe, transforma el complement indirecte le o les en el pronom feble se. Dale el libro, dáselo. Ya se lo he dado. En valencià, per contra, el complement indirecte no canvia mai en la combinació amb altres pronoms febles. Li per al singular, els los per al plural. Dóna-li el llibre, dóna-li'l, ja li l'he donat. I no dóna-se'l o dóna-se'ls. Més casos d'error. Ja se lo he dicho, ja se ho he dit, en lloc de ja li ho he dit, que seria l'opció correcta. Ja se lo traje, ja se ho vaig dur o portar, en lloc de ja li ho vaig dur o portar, que seria l'opció correcta. Heu pres nota? Sí? Si no ho feu, els ho diré als vostres mestres, que segur que es mereixen un ram de flors de lis. Ara parlem de la pronominalització del complement directe. No et preocupes que el més complicat d'esta lliçó és pronunciar a la primera això de pronominalització. Pronominalització. Comencem. Com a norma general, el complement directe no va precedit de cap preposició. Tot i això, cal posar a en els següents casos, davant d'un pronom personal fort. A mi, a ella. En oracions recíproques. Ens hem de respectar els uns als altres. Si pot haver-hi confusió. Perseguia el gos al bou. Davant del pronom interrogatiu, qui? A qui has cridat? I davant del pronom relatiu, qui en enunciats explicatius. He saludat el seu amic, a qui vaig conèixer ahir. Repassem.
Tant a mi com a ella ens agrada respectar-nos els uns als altres sempre que no aparega un gos perseguint a un bou. Clar, perquè cridarem de l'esglai i jo li diré «A qui li has cridat?» i ella em contestarà «A eixe gos que acabe de veure perseguint a un bou que li treia 7 caps!» Opcionalment, també podeu posar la preposició a davant de tothom, tots, algú, ningú o davant del nom propi d'una persona. Podem dir tant no coneix ningú com no coneix a ningú. Tots estos casos són com l'abecedari. La lletra A sempre va davant. La lletra A sempre va davant. Fàcil, veritat, no? Truquet, truquet, que us agrada el truquet. I com que ja s'està acabant el partit, és moment de les substitucions. Entrenador, canvi! Què? Que no hi ha ningú més? No, clar, ja. Doncs segueix jo. A l'hora de substituir un complement directe, utilitzem el, la, els i les en cas que porte un determinant. Per exemple, un article, un nom propi o un pronom personal. No la conec a ella o ja els tinc, els apunts de llengua. La substitució també pot fer-se a través del pronom o quan el complement directe equival a un demostratiu neutre, és a dir, això, això, allò, o a una oració completiva d'infinitiu o introduïda per la conjunció que. Comenta-li que avui no podrà ser. Seria com comenta-li això i, per tant, comenta-li-ho. Si he dit comenta-li-ho, al final he dit una U, no comenta-li-ho. I ara continuem amb el pronom feble i. Hi! No, i. A vegades ens passa amb el pronom feble i com amb l'edredó quan ja deixa de refrescar, que no sabem on clavar-lo. El pronom i pot substituir un complement de règim verbal. Els va amenaçar amb l'expulsió. Es podria substituir per els hi va amenaçar. Fàcil, veritat? També pot fer funció de complement circumstancial de lloc. Quan va introduït per qualsevol preposició diferent de, el substituïm pel pronom i. Encara vius a cals pares? No, ja fa temps que no hi visc. En canvi, si el circumstancial de lloc està introduït per la preposició de, no fem servir el pronom i, sinó en. Però vens de casa als teus pares? Sí que en vinc. I per a la resta de complements circumstancials fa igual la preposició que n'hi haja perquè sempre se substitueixen per i. En acabar la festa anàvem plens com un cep. O com hi anàvem? Jo no, vull dir, un amic. Jo no. Però compte! Baua, baua! Hi ha verbs com haver-hi o veure-s'hi, amb el sentit de tindre claror suficient per veure-hi, que són pronominals, és a dir, que porten el pronom lexicalitzat, inclòs com un gra en el cul i sense cap valor sintàctic. Massa gràfic pot ser això, no? Passem ara als usos del pronom feble en. En què es pareix el pronom feble en a un telèfon intel·ligent o a un rentaplats? Que els tres tenen moltes funcions. Este sí, no? Sí o què? El pronom feble en pot substituir el complement directe quan és indeterminat, és a dir, quan no porta res davant i no és un nom propi. Tens diners? No, no en tinc. Això no era llengua ficció, això és llengua verité. També es pot utilitzar en quan el complement directe va precedit d'un indefinit o d'un quantitatiu. Quants germans sou? En som 4. O de postres voldria gelat, però no en queda. Altres casos en què fem servir en és quan el complement de règim verbal, el complement circumstancial de lloc o el complement del nom van introduïts per la preposició de. No s'ha adonat de la teua presència. No se n'ha adonat. Vinc de València. En vinc. He llegit 2 llibres, però no en recordo el títol. Però aneu alerta! Baua, baua! Hi ha verbs com anar-se'n, vindre-se'n o tornar-se'n que porten sempre amb ells el pronom feble en. Ja coneixem l'explicació teòrica. Ara passem a la part pràctica.
Ja coneixeu la dinàmica. Jo ara faré unes preguntes i vosaltres les heu de respondre. I qui no les encerte, li tallem el wifi. Pregunta 1. Quina és l'opció correcta? A. Compra-li's caramels. B. Compra'ls caramels. La correcta és la B, perquè recordeu, lis només és una flor i completament incorrecte en valencià. Pregunta 2. Quina és l'opció correcta? A. He saludat el seu amic, a qui vaig conèixer ahir. B. He saludat el seu amic, qui vaig conèixer ahir. Quasi igual, però no. La correcta és la A, perquè davant del pronom relatiu qui en enunciats explicatius afegim la preposició. Fàcil, veritat? Pregunta 3. Quina és l'opció correcta? A. Encara vius a cals pares? No, ja fa temps que no hi visc. B. Encara vius a cals pares? No, ja fa temps que no em visc. Molt bé! La correcta és la A, perquè el complement circumstancial de lloc, quan va introduït per qualsevol preposició diferent de de, el substituïm pel pronom i. Hi! No. I. I fins ací ha arribat la nostra lliçó. Si esteu contents amb els vostres professors, recordeu regalar-los flors de lis. Jo ja ho tinc tot dit, me'n torne cap a casa. Moltes gràcies per la vostra atenció i us esperem en pròxims 5 cèntims sobre normativa del valencià. Adeu!